jo lamentaria haver de fer això, ho sento, Maria, l'11 del Dinamo de Kiev amb cares conegudes. Jo demano ja disculpes per avançat, tot i que he assajat a casa la pronunciació. Com ho crec, de veritat, com ho crec. The pronunciation. Bueno, tenim amb Nesheret a la porteria, Ketziora, Popov, Zabarny, Shabanov, Andrievski, Shepelev, Zigankov, Buyalski, Rodríguez i Supriaja. Del Rodríguez de tota la vida, no? Rodríguez és dels pronunciables. Sí, de fet, i l'únic que sabíem pronunciar que era Carlos de Pena. De Pena, exacte. Està a la banqueta, Exacte. Carlos de Pena, quin mite. Per cert, Maria, a la banqueta també, una banqueta sota mínims, ha vingut 4 al porter. Sí, bueno, la veritat és que no la tinc davant. Estàs dient que reciti la... No sé, l'estic dient que mala persona, tio. A Iñaki Peña, a l'Englet, a l'Anyà, a Braithwaite, a Dembélé, a Riqui Puig, que a veure si li dona algun minutet a la Champions, a Trincao, a Sergi Roberto i a Junior Firpo. Obrim debat, Trincao, sí o no? Jo crec que... No? Sí? No? De moment no. Parellem-nos, m'agrada que ens barallem. Per aquest partit o general? General. Jo crec que li falta molt. Sí? Li falta molt. No el veig. És un tio que crec que té cosetes, però que s'ha de polir molt i el veig molt bé encara pel Barça. Jo, personalment. Sí, 3/4 del mateix. No, ara vull escoltar la Maria, vull polèmica. No, home, a mi em cau bé, no? M'agrada. És com quan ma mare diu aquest noi és molt guapo, fa molt pel Barça. Senyora, és que... Diu el mateix de Piqué que de Roberto Leal. Sergi Roberto, que bé, que un home més guapo aquest tio. Sí, però perd 15 pilotes per partit, potser no toca. I contra el pobre noi de 18 anys, veurem si amb la parada d'aquest porter aconsegueix la majoria d'edat. Però Messi, coi, és molt Messi, va l'argentí, gol. I gol del millor de la història. Des del punt de penal marca Messi, el primer del partit contra aquest Dinamo de Kiev, un equip de circumstàncies, marca el Petitó, marca el Barça, s'ho mira Luchescu com dient, fill meu, què vols que faci? Barça 1, Messi 1, Dinamo de Kiev 0, Maria, obrim el marcador. Doncs sí, tercer gol de Leo Messi en aquesta Lliga de Campions, el quart en total i tots ells de penals. Tots des de la pena máxima. Leo. Que la verdad que me salió más fácil marcar desde el penalti, porque últimamente cuando el balón se mueve, no sé qué pasa, que la portería como que también se mueve, no sé exactamente cómo está acabando de funcionar. No m'espantis, Bueno, esto es lo que tiene cuando ataca la botella de JB antes Leo, por favor. de empezar el partido. Estàs escoltant els teus fills. No, este año hasta marzo yo no me pongo. No, com que fins a març? Hasta marzo, pero si hasta marzo no hay nada que jugar y luego llegamos a... Quina samarreta, Leo? Luego, no, con la azul esa, la azul claro del City. No, perdón, digo la de... No sé de qué... No, la nostra, la blaugrana. La rosa, sí, Barcelona, és mi equip. Bueno, és molt bona, que bona l'aturada del porter. Mira aquí el tio de 18 anys, Nesheret, mà canviada. Doncs aquesta, si li fan la foto, se la posa a Instagram, Una mica de likes. No es canvia la foto de l'Instagram fins que no se'n vagi a fer un donatiu a UNICEF. Mira, ara al descans varia buscant-lo a Instagram. A veure quants followers guanya. Perquè ara amb aquesta durada, jo crec que uns followers hi cauran. Sí. Doncs l'haurem d'haver buscat abans i a veure quan... Bueno, no ho hem pensat, però és que... Jo el seguiré. Tu seguiràs? Ah, sí? Començarem a seguir-lo, Sígueme, te sigo, mami, que diria el gran Des d'aquí David. farem el club de fans de... Com es diu? Ruslan Nesheret. Aquest mateix. No ho llegim molt, sisplau. Nesheret Instagram. Nesheret, a veure, apurat no en té, és tan jove que no li deixen fer-se. Clar, He trobat un, però no sé si és ell, perquè... No és official account? Només té 50 seguidors. És que podria ser, Però no té publicacions. I què tindrà a Twitter? Clar, és que què té un porter trisuplent d'aquesta gent? Està guapo aquest, Està xulo. Per favor, home, que està en directe, compañeros. Està bo, No, per favor. Està bo. Fes una cosa, dona-li a seguir i si t'accepta ara és que no és ell. És veritat. No, que tingui community manager amb 50 seguidors. M'imagino el porter allà, a la porteria, amb els guants. Exacte, amb la tovallola i l'ampolla, allà, bueno, no m'ataquen. Hi ha coses rares d'aquestes. El Loco Gatti va dir un cop que jugant a Rússia amb la selecció d'Argentina es van portar una petaca de whisky mentre jugava, per no morir-se de fred, bàsicament. El seu nom, en aquest cas el sobrenom, està ben triat, Sí. Serà un moment al tiempo de juego perquè Manolo Lama, ¿cómo está el bicho? Ay, mi madre. ¿Cómo está el bicho? Pues que está la cosa complicadísima ahora mismo, madre mía, si está jugando mejor el equipo blanco, ¿por qué? Porque va de blanco como el bicho, ay mi madre. Espera Manolo, que la mou el Kiev dintre de l'àrea, cap a Zigankov, la centrada no és bona, la de treure d'est, l'ha tret molt malament, però Pedri ha aconseguit treure's al perill de sobre, Messi
Ahí va! Espertov! Jugó de banda derecha para Kempov. Crec que podria ser així. Escolta, l'important, com està el Bichov? Com està el Bichov? El Bichov está bien, ya, se ha hecho la PCR y le ha salido negativo. Espera el Kiev, la centrada, la rematada, la corna! Ai, la rematada! Porten ja 20 minuts jugant bastant bé. Tres golazos, casi que mete delantero. Entrarà la segona jugada, Messi li roba la cartera a Rodríguez com ha volgut. Encara el capità, cap a De Jong, carril central, pot provar d'entrar entre línies, la passa cap a Ansu Fati, vèrtex esquerra del seu atac, la centrada d'Ansu Fati, molt bona, rematada, gol de Gerard Piqué, la centrada d'Ansu Fati, la rematada deliciosa, excepcional, esplèndida del futur president del Futbol Club Barcelona, marca el segon Gerard Piqué, Beckenbauer, que li fa així i li diu que bé, nano, que bona la centrada. Barça 2, Dinamo de Kiev 0, ara sí que sí, partit bastant encarrilat, Maria. Doncs primer gol de Gerard Piqué aquesta temporada, tant a Lliga com a Champions, minut 64, i el Barça que ja encamina una mica més aquest resultat. Xeret, que ha pujat 2 seguidors a Instagram. Interessant, I atenció perquè hi ha hagut falta del Kiev, un segon, perquè hi ha hagut falta del Dinamo de Kiev en una posició molt perillosa i que Leo, amb un 85% d'encert, la fot dins. No. Leo sí. Leo, però un poco de positivisme. L'altre dia que portava més de 40 seguides sense marcar. Ostres, doncs això és... Potser és dia de trencar. Avui acaba la ratxa, esperem que acabi la ratxa, la deixa al terra del Petitó, 57 de la primera, anirà l'argentí amb cama esquerra, aturada espectacular del porter del Kiev. Per la foto, Aportada... Però Jo la foto, 50 followers, anem a seguir-lo. Traiem els mòbils Com es deia el xaval? Jo què sé. Xeret 35. Vinga, follow a Instagram. Una cosa més propera a això, ho veurem una mica sobreimpressionat ara des de la part superior perquè es vegi més clar. L'emparellament de Sabanov amb Dest, que desdobla, Ansu Fati contra aquest Girona, Messi, que juga en aquesta posició, que és el que deia jo la passada retransmissió. Ens hem d'acostumar a un Messi més assistent, menys golejador, amb aquests propers anys. No sé si tens la mateixa Jo soc de la idea que se l'ha d'apropar a l'àrea, que hagi de jugar menys tocs. Crec que ara fa masses tocs i li treuen masses pilotes per fer masses tocs. Perquè no té la punta de velocitat que tenia abans i crec que si l'apropes a l'àrea és un tio que no fallarà, perquè no fallarà l'altre dia, la que li treu Pacheco és un tir perfecte i és mèrit del porter, no de mèrit de Messi. I crec que si l'apropes a l'àrea, tot i que, també és veritat que és un grandíssim assistent, crec que a l'àrea ho pot fer millor perquè jugaria a menys tocs. Jo crec. Jo soc d'aquesta gent que no creu que ha de jugar d'interior mai. Bueno, això és una altra qüestió. El que sí que hem vist molt perdut és Griezmann. No troba el seu lloc de mitja punta, no troba el seu lloc com a extrem, a l'altra banda tampoc. On posem a Griezmann? Perquè és que no troba el seu lloc. S'acaben les excuses perquè l'any passat deien no, ha de jugar amb un nou, i jugava amb Suárez, i jugava a tirar de l'esquerra, i tampoc jugava bé, i avui... no ha fet res. No ha fet res. Vull dir, ha fallat una ocasió claríssima, però abans d'això no ha fet res més. És un jugador que sabíem que no és encarador, no sap regatejar. Té un percentatge baixíssim d'èxit de regat i li costa molt. Li està costant moltíssim adaptar-se al... El Kiev intentant precisament sorprendre el Barça, ho intenta suplir i es planta davant de la porteria de Ter Stegen. Vinga, nano, aturada de Ter Stegen, espectacular! Espectacular, lo d'aquest tio, arriba i moldre, no necessita ni entrenar, ve directament des de casa seva, es fot un bol de cereals amb xocolata i diu, vinga, xuteu-me el que sigui, que ho aturo tot. És que de veritat que aquest tio, si no aniríem ara mateix tots dos, És l'espòs de Catalunya. Crec que li ha xutat el pit. Digue'm una sola persona a qui li agradin els homes que no es casaria demà mateix amb Ter Stegen. Bueno, i les dones, vull dir, no m'importa, una boda amb Ter Stegen no m'importa. Vull dir, qualsevol persona es casaria demà mateix... Compte Messi, que s'ha fet com a volgut la defensa del Kiev, llàstima, el xut no ha estat gens bo, perdona, Bermúdez. No, i que està parant tot el que no ha parat en els últims mesos, Ho està fent de luxe. És increïble. Increïble. No, i a més que Ter Stegen, que per cert, no n'hem parlat prou, Ter Stegen, un barceloní que va en metro als llocs. Ara, amb patinet. Patinet elèctric. Això era en patinet elèctric. No t'agrada? Bueno, ara no estava vivint ja a Castelldefels. No ho sé, no. Bueno, bon lloc també per anar-te'n a viure. O potser agafa la Renfe. Sí, potser. R4. No arribaria a entrenar. Ter Stegen i Guillem Estadella et trobes ara. Tens també a aquesta hora, mentre continua el partit, de com avancen els followers del porter del Kiev i de veritat resulta ara mateix informativament rellevant saber-ho, Vull dir, mantinguem un ull, tenia 2.900, Si voleu una dada, per cert, un 56 al FIFA.
De mitja? 56 al FIFA. Carta de bronce, no, això? És carta de bronze. De latón, tio. És carta de... Quants tenia abans? De followers, 2.900 o alguna cosa així, una cosa així. Home, doncs llavors hauria baixat. 2.900. Ha baixat? Ha baixat? Ha baixat? Què dius? 2.619. Ah, doncs potser és que no veig de lluny, també pot ser que és aquesta, no mentida. Jo també havia vist 2.900, tio. Hòstia, merda. Seria la mateixa miopia. Jo no he vist res. Partit més aviat per oblidar. Víctor Pazzi! Partit que al final ha estat molt gris, amb un Messi platòric des del punt de penal i que finalment ens ha permès descobrir un nou porter. Un porter de 18 anys que es diu, encara no sé, no t'ho sabria dir, però que té 3.000 followers a l'Instagram. Aquí ho veiem. El senyor Nescheret, que sembla, és nom de cistella. M'enduc el Nescheret per posar-hi rovellons. O sigui, de tots els noms que podia imaginar-me, Nescheret, per una cistella. Un Nescheret. No, però anem de jugador de l'Estrella Roja que juga de l'E i et fa molts triples. Nescheret, de l'Estrella Roja de bàsquet. Sí. Vale. A l'E triplista. Exacte. Nescheret. El triplista, el base de l'Estrella Roja de Belgrat. Al costat de la resta de 10 jugadors que han jugat i que no en sabríem pronunciar cap d'ells. No, de fet no. Doncs avui ha fet un partidàs. Exacte. Ha rebut 2 gols, un d'ells del punt de penal i l'altre no ha pogut fer res davant del cop de cap infal·lible de Piqué. És així. Sort encara n'hem tingut i podria estar parlant fins d'aquí 3 dies seguits. Sempre amb la mateixa entonació. Exacte. Fins i tot demà podria anar a comprar el pa. Posin 3 baguets, 2 croissants i una barra de quart